Les obres de l'AMAT preveuen que s'acabin a finals de l'any que ve, tot i que no serà fins al 2015 que es posarà en funcionament. Una de les obres més importants que tindrà aquesta línia és l'estació conversora, que permetrà convertir l'energia de corrent alterna a contínua i viceversa. La construcció de la línia de molt alta tensió entre Bescanó, la Jonquera i Baixàs segueix el seu curs i es preveu tenir-la a punt a finals de l'any que ve. Aquesta línia podrà transportar un volum de 400.000 volts, fet que millorarà la garantia de subministrament energètic a les comarques gironines. A més, podrà augmentar l'intercanvi de sobrant d'energia amb França una vegada la connexió transfronterera estigui acabada. A hores d'ara, la línia entre Sentmenat i Bescanó ja està acabada i s'estan construint ja les torres del tram entre les subestacions de Santa Llogaia, Sant Julià de Ramis i Bescanó, que poden arribar a fer fins a 60 metres d'alt. Diversos equips contractats per Red Eléctrica treballen en les torres, fent els fonaments o bé aixecant torres de diferents alçades en funció de la topografia. Estem fregant el 40% de grau d'avançament a les obres de les rases, i el que és l'estació conversora doncs estem també de l'ordre del 35% de grau d'avançament dels treballs. Això significa que estimem que pot estar tot això acabat per finals de l'any que ve. Santa Llogaia podria ser el tram més complex de tot perquè de fet hi haurà un immens nucli energètic amb subestacions elèctriques de DIF per al tren d'alta velocitat, de Red Eléctrica, Endesa i gas natural. L'element diferencial serà l'estació conversora, que permetrà convertir l'energia de corrent alterna a contínua i viceversa per poder fer el soterrament. De fet, l'estació conversora ja està acabada amb 7 grans transformadors i ara s'hi estan instal·lant els aïlladors. A partir d'octubre s'hi posarà la part tecnològica dissenyada per Siemens, única en el món. La plataforma No l'AMAT, per contra, va presentar el cas a l'Audiència Nacional de Madrid per tal d'aturar les obres de construcció i a dia d'avui encara estan pendents de la resolució del cas. Per això creuen que la sentència podria sortir quan la línia ja estigui acabada. Tot i això, continuaran la batalla legal fins al final per aconseguir, si més no, una victòria moral. A més, estan assessorant les plataformes que sorgeixen ara a Tarragona, on Red Eléctrica hi vol fer una nova línia. Per la victòria moral i sobretot a nivell de treball per la futura gent, diguem-ne, tota aquesta gent, joventut que te diu tot està ja venut, no hi ha res a fer, això és fals, és a dir, ells s'aconsegueixen ràpidament la victòria quan hi ha el desencís i quan abandones la batalla. Nosaltres hem fet un pla d'estratègia que nosaltres estarem fins al final de tot al costat d'aquesta victòria legal. Tot i que s'argumenta que ha de servir per millorar la qualitat del tren d'alta velocitat, des de Riudarenes s'aprofitarà per reforçar el subministrament elèctric per a tota la zona de la Costa Brava Sud. Malgrat tot, fins al moment no hi ha hagut casos de problemes amb el servei. Augmentar la seguretat, augmentar la continuïtat, augmentar la solidesa de la xarxa. En cap moment estem pensant o estem dubtant de que la xarxa estigui en una situació, diguem-ne, que puguem tenir qualsevol ensurt. La construcció del ramal de Riudarenes va iniciar la fase inicial aquest mateix mes de maig, coincidint amb la primera aprovació del projecte. Aquesta aprovació va tardar més del previst pels informes d'impacte ambiental que feia el Ministeri de Medi Ambient. Pel que fa al calendari, les previsions són de tenir tota la línia a punt a finals de 2014, incloent-hi el túnel transfronterer de 8 quilòmetres que creua els Pirineus entre la Jonquera i el Pertús. Si no hi ha res de nou, les previsions de Red Eléctrica són de tenir tota la línia completament en servei durant el segon trimestre de 2015, un cop s'hagin passat satisfactòriament totes les proves necessàries. I seguint amb el tema energètic, la Generalitat ha carregat contra la reforma energètica impulsada pel Ministeri. El conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, ha acusat el govern central de defugir les seves responsabilitats i tan sols buscar reduir el dèficit tarifari del país. A més, amenaça amb portar la reforma al Tribunal Constitucional. La reforma energètica impulsada pel ministre José Manuel Soria no fomenta l'estalvi ni l'eficiència, tampoc la reducció de la dependència energètica ni la lluita contra el canvi climàtic. No estimula el creixement d'un sector empresarial vinculat a l'energia ni la reducció de preus. És més, el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, considera que comportarà greus conseqüències en la qualitat del servei en un termini de 3 o 4 anys. És per això que Puig considera que el govern central només ha fet pedaços simplement per reduir el dèficit tarifari. Creiem que el govern ha defugit les seves responsabilitats i ha actuat només amb una estricta visió d'intentar
aturar el forat del dèficit tarifari i que no ha tingut en compte cap altra consideració. Creiem, per tant, que s'ha actuat només amb una perspectiva de salvament d'urgència del forat que des de fa 10 anys o més es va iniciar amb una política errònia energètica a l'estat espanyol. A més, el conseller ha criticat que un cop més el govern central aprofiti una reforma per envair competències catalanes, en aquest cas en l'àmbit de la distribució de l'energia. Per això, si la normativa s'acaba aprovant tal com està, la Generalitat la recorrerà al Tribunal Constitucional.